Els carrers de la Verneda, com el camí de Can Oliva o la Rambla de Prim, són l'escenari de temps de rates. Per a l'autor de la novel·la és important situar la història en un lloc conegut. Ha d'estar molt lligat a un territori i a una societat determinada, perquè eh, penso que el, una de les funcions de la novel·la negra és eh, descriure una societat, parlar de les parts més fosques. Un noi del barri està immers en problemes quan un camell li confia una partida de droga. Tot es complica quan comença a utilitzar-la i a fer-se veure. A partir d'aquí trobem tocs d'humor i situacions quotidianes d'uns personatges amb vides complicades. Aquests nanos joves que no tenen ni estudis, ni feina, ni voluntat de tirar endavant, d'aquestes famílies que, on potser no treballa ningú, de gent que viu amb una pensió mínima, de desnonaments... Moreno ha viscut sempre a la zona i explica que l'argument és només una excusa per tractar temes que considera haurien de tenir més repercussió. Un barri d'extraradi que d'alguna manera doncs, té una sèrie de problemes que moltes vegades obviem o la gent de Barcelona vivint d'esquenes a aquesta realitat. És la sisena novel·la d'aquest periodista i escriptor que també fa d'editor al capdavant de l'editorial Llibres del Delicte. Fer sis llibres, encara que sembli molt, només és l'inici i espero que, que pugui publicar 10, 20, 30 i molts més.